la mateixa línia. Quasi totes les activitats que n'hi ha plasmades en aquest calendari són gratuïtes, a excepció d'algunes que també en el mateix llibret s'estableix el preu. Al igual que els anys anteriors, esta guia està en 4 idiomes, en castellà, en valencià, en anglès i en francès. L'any anterior també es va fer en francès i per això aquest any s'ha tornat a repetir un altre cop, ja que molts dels turistes que ens visiten aquí a Vinaròs són de la zona de França. En quant a novetats, pues la Biblioplatja, hi ha moltes activitats que giren entorn a aquestes instal·lacions, sobretot són tallers de sensibilització del medi ambient, tallers de cuina per a xiquets menuts, contacontes infantils, tallers d'anglès, visites guiades a la llotja. Després també s'estableixen unes visites guiades per a famílies al Jardí de Sol de Riu i a la microreserva de flora del Barranc d'Aigua Oliva. Els xiquets han d'anar obligatòriament acompanyats d'un adult en cas de que es vulgui fer una d'aquestes excursions i es faran durant diversos dilluns del mes de juliol i agost.